L'equip Benjamí del Centre Esportiu Castellvell participarà el proper mes d'abril en un torneig internacional de futbol 7 a la localitat italiana de Rovereto. El principal objectiu d'aquest torneig és promoure la convivència i la pau entre els joves d'arreu. El torneig a Itàlia se celebra sota l'aval de la UEFA i reunirà 2.500 nens i joves d'entre 9 i 17 anys d'arreu del món. Per als joves que participaran en aquest torneig, que se celebrarà el 16 i el 17 d'abril, es preveu que sigui una experiència molt emocionant. Pues jugar amb equip i disfrutar-ho pues, i pues passar-lo bé. Un dels moments més emotius del torneig internacional de futbol per la pau és el moment de la cerimònia inaugural. Allà una enorme campana de la pau repica 100 vegades i tots els participants fan el jurament de jugar net. A més de l'acte simbòlic, les 29 edicions d'aquest torneig internacional demostren que l'amistat i l'experiència que significa per als joves la participació en aquesta competició va més enllà de la pròpia competició esportiva. Per a l'entrenador dels Benjamins de la Unió Esportiva Castellvell, en declaracions al programa Targeta Tronja, explicava que la participació del seu equip en el torneig és tot un repte il·lusionant. Bueno, per mi, el més important és l'educació, el companyerisme i que s'entenguin entre ells. Eh, el segon ja és el futbol, perquè el futbol ja ve sol un cop que els nens estan formats com persones i, com es pot veure, és un gran equip i tots es porten molt bé. Per poder recaptar fons i reduir les costes del viatge, la Unió Esportiva Castellvell organitza, per al proper dissabte, dia 25 de febrer, un torneig de futbol de la categoria, a més d'altres actes paral·lels fem algun tipus de rifes els caps de setmana que juguem a casa, hi ha un equip de música que també ens ajuda, que és la Pegatina, donant-nos un subject, uns objectes que sortejarem també. O sigui, tot és basat entre els pares per intentar costejar els costos que, el que ens costa fer el viatge. Per als benjamins del Castellvell, participar en aquest torneig significa tot un repte i un aprenentatge ideal per a nens i nenes que estan en fase formativa.